Doncs ara m'ho expliques bé, perquè em diu el Roman que ja han començat. Molt bé, doncs vinga. Jordi Ardal, benvingut i ha sigut un plaer molt gran que estiguis aquí. Gràcies. Si vols, sempre comencem explicant on estem Molt bé. i què representa per tu aquest espai. Doncs estem aquí a casa meva, en 5 sentits, aquí a l'Eixample de Barcelona. Això, de fet, és el segon casa que hem tingut. Aquí portem 2 anys, en aquest local, és un local nou. I vam estar uns 16 anys, 15 anys al carrer Aribau. En un local que era molt més petit, el típic tubo de l'Eixample, no? I teníem 150 metres ja, tot inclòs, des de l'entrada fins al magatzem, 150 metres, que per començar un nou negoci, al principi era bastant, no? Però amb el temps, quan vas creixent i vols fer tot millor, vam trobar que ens faltava molt d'espai. I per això ens vam canviar de casa i, bueno, ja t'explicaré, això va ser una aventura, Sí, estàs llegint que no... Però a més això per mi és una casa de felicitat, no? Ens fa content, no? Tant a mi personalment com als clients que passen aquí una estona, fins a la meva plantilla, espero, no? Perquè sí que és una feina hostaleria molt dura, de moltes hores, però al final del dia estem parlant d'un bon vi, un bon plat, no? Estar amb la teva parella o els teus amics passant plats. Una bona estona, clar. Exacte, em dona molta alegria. Que bé. I com van ser els teus inicis? Perquè he llegit i, ostres, tu ets nascut a Canadà. Exacte, per això aquest accent que la gent a vegades no saben... No era català aquest noi? Es diu Jordi, què passa aquí, sí, no? Quin nom més català i aquest accent d'on ve? Doncs sí, soc de família catalana. Sí? Som de camp, a casa meva, dels Terres de l'Ebre. Vale. Però just quan vaig arribar jo en aquest món, els meus pares estaven a Canadà. Estaven com buscant fortuna, buscant la vida, perquè som de família molt humil, no som de gent de molta pasta. I en aquella època, bueno, si volies sortir de la pobresa, doncs tens que sortir del país, no? Vale. I van al Nuevo Mundo, al Nou Món, a Canadà. A buscar allà. I a casa meva sempre hem parlat anglès, perquè estava en el part anglès de Canadà, o amb ells, en català, no? Amb ma mare. I per això vaig passar ja tota la meva infància, però pensa que, esclar, estàvem sols allà, no hi havia ningú. Estava aquí tothom, els tiets, els avis... Només estàveu vosaltres? Sí, després va marxar la meva mare i va trobar el pare allà. Molt bé. I veníem per Nadal, als estius passava aquí amb els meus cosins i encara que jo vivia allà, clar, jo era un català raro, no? Per dir alguna cosa, que venia aquí, parlava català aquí amb els meus cosins, però després pot ser que passava 6 mesos sense parlar amb ningú en català. Sí. Y castellano ni te cuento, porque en castellano me hablan en casa. Sí que me defiendo, ¿no? En castellano, no pasa nada, pero no es tan fluido como el meu català, no? I, bueno, vaig a estudiar allà en casa, en Canadà, estava en la part d'anglès, en Toronto, a les afores de Toronto. I no sé, va ser tinc una germana, que som dos en la família, portem bastant de temps entre ella i jo, 8 anys. Vale. I allà fins a quin any vas estar? Jo vaig estar allà fins que tenia uns 20 i pocs anys. Ostres, vas estar anys allà? Sí, bastant de temps. I vaig començar a estudiar el que era informàtica i negoci i màrqueting. I vaig començar a treballar en una empresa que tenien com software, no? Tenien uns programes per a informàtiques. I aquesta empresa va obrir un despatx en Silicon Valley, que clar, en aquell moment, i encara avui en dia, és el cor d'aquest món, no? Del .com, tot passa allà en Silicon Valley. Sí. I vaig començar a viatjar de Toronto allà. Vivies allà i anaves... No vaig anar a viure allà al final, perquè anava primer per feina, i home, comparat amb els hiverns de Canadà, vas allà a San José o San Francisco, tens allà el Pacífic, el mar, la calor, les palmeres, i penses, això em recorda molt a casa meva, a Barcelona, què faig jo amb el neu fins aquí en Canadà. I
i això, vaig marxar. Vaig estar uns 10 anys allà. 10 anys treballant Sí, d'això. sí, exacte, en un .com. Això va ser durant el boom dels .coms, no?, al principi. I clar, com totes les bombolles, es va petar, no?, al final. I quan ja estava ja de camí cap a baix, vaig pensar, bueno, aquí jo no em quedo. Estava molt cremat de fer el que feia jo. Vaig tenir molt èxit, no? Jo vaig ser l'empleat número 2 d'una empresa, vam arribar a 150 empleats, Ostres. vam gastar 60 milions de dòlars de socis que van invertir molta pasta, i vam baixar de 150 a 8 empleats. I què feies allà? Bueno, era una empresa... 58. Sí. Home, va ser una època que no oblidaré mai, va ser algo molt interessant, no? Go, fent negoci i el món estava canviant molt ràpid en aquella època, no? Perquè no havia... Internet estava començant i... Quin any seria això? Això era el 95, 2000... Bueno, en tot el boom, no? Diguéssim. En ple boom, el primer boom, sí, no? I què va passar? Quan vam començar a petar, ja veia que això era el recte final, i ja pensava, bueno, jo tinc d'anar cap a casa, jo ja estic cremat. En aquell moment els meus pares han divorciat, ma mare i la germana han tornat cap a casa, cap a Barcelona, Vale. i jo pensava, bueno, ja està, quan això s'acaba me'n vaig cap a casa, que jo ja estic fart d'estar aquí, no havia ningú en Canadà, i vaig començar a pensar, bueno, què faré? No tenia cap plan, no, va acabar abans que tenia un plan, vaig tornar cap a casa. Per aquí ja t'havia arribat el que és la gastronomia, tu ja feies... Bueno, jo t'explico, quan estava en Califòrnia, la meva germana i jo som de menjar. Som de menjar, som de gaudir de la bona taula, de compartir amb els amics en els bons temps, no? de beure molt. I clar, allí en aquell moment, i avui també encara, hi ha molts bons restaurants en aquesta part del país. No? Quan pensem als Estats Units, pensem hamburgueses i pizzas i menja de merda. Però com cada país hi ha llocs de molt de nivell, no? I ja en gaudíem de llocs de molta qualitat. No? Molt bé. I també jo des de molt petit m'agrada molt cuinar. A casa del poble estaven les meves bistietes, no? I tietes que estaven a la cuina sempre. Jo sempre molt estant allà a la cuina, què feu, això què és, tastant, no? Molt estant tothom. Molt curiós, no? Molt curiós. I ma mare també, jo ho recordo, era d'estar en cuina, no? I és molt bona cuinera, la meva àvia també, molt bona cuinera. I realment són elles que em van ensenyar a cuinar, no? De fer un sofregit a poc, de fer una bona truita que té 4 ingredients, no? Patata ceba, ous i oli, i poc més. Sí, però bueno, s'ha de fer. Però s'ha de fer. I quan vam estar a Califòrnia, com que vam començar a crear una segona família, perquè vaig arribar jo i no coneixia ningú, clar, quina és la manera millor de fer un amic, no? Pues que vingui a casa... Vente a comer, no? Exacte, vente a comer, exacte. I quan la meva germana va acabar d'estudiar, ella, a veure com vivia jo, com el rei del mambo en Califòrnia, va dir, bueno, jo també vinc allà a buscar també, igual que va fer ma mare, els pares, de buscar la fortuna, no por ahí, pues vam fer igual, no? Vam anar al boom de Silicon Valley a buscar millorar la vida, no? I va arribar també allà, vam estar amb mi uns 5 anys, vam estar junts, i clar, feies àpats per amics, no? Veniu aquest cap de setmana a sopar a casa nostra. Això a casa, no? Això a casa, sí. El que aquí és molt típic d'anar a trobar un bar, allà és molt típic anar a casa de la gent, no? I clar, la gent, quan anaven a casa dels amics, esperaven, no sé, un pot d'espaguetis o una barbacoa o algo en si. Pues no. A casa nostra, com que ens agrada molt complicar la vida i jo m'agrada molt cuinar, pues jo feia ja degustacions. I pensa que en aquella època no era molt normal de fer un menú degustació, no. La normal era primer, segon, postre i fora. Exacte. I no, jo feia 6 plats, 8 plats, i ella buscava vins que ningú coneixia i... O sigui, tota una experiència de... Sí, exacte, i pensa això està a casa. I a més, jo explico que quan jo estava cuinant així pels amics i estaven en casa i tocava un moment de sentar a menjar, jo quasi que no menjava, perquè jo tenia més gust veure els amics gaudint, em dona més plaer que menjar jo mateix.
Mira, O sigui, ja estàs observant, a veure aquí... Sí, bueno, jo amb el meu copa de vi, no? I, salut. Sí. Amb la meva copa de vi, no sé, parlant i ells menjant i gaudint i passant mi jo mirant ells que menjant jo mateix, no? I clar, al final d'aquests àpats acabava sempre igual, no? Ostres, Jordi, això va ser algo fora de sèrie, tu estàs boig, que vas tu aquí en un .com, perquè no obrim un restaurant, tu i l'Amèlia. Això, et comentaven això. Sí, clar, però semblava Sí, que una fantasia, no? A part, que jo ja pensava que això seria molta feina, no? Una cosa és cuinar per 5, una cosa és cuinar per 50, no? És a veure, no? Però clar, això es queda aquí en el coco, no? Aquests comentaris, i clar, jo tenia la meva vida ja solucionada, per dir alguna cosa, no? Sí, clar. Guanyant un pastón que era quasi impossible de gastar el que guanyaves allà en un mes, i passant-ho bé, visquint en Califòrnia, que per mi va ser fantàstic. Però clar, quan vam petar tot això i vam tornar cap a casa, jo vaig arribar aquí a finals de 2002 i estava molt cremat. Jo no podia més ja ser en .com, jo estava en màrqueting, no? I ja no volia fer res. No volies començar amb això, ni aquí, ni res, no? I a part d'això, quan vaig arribar aquí i vaig començar a mirar el diari o online per feina aquí, sí que hi havia poca cosa, no? Hi havia alguna cosa. Però clar, amb unes ofertes econòmiques que era un dècim, literalment un dècim, del que guanyava jo allà. I tornar a fer la mateixa feina que ja estava cremat, a guanyar un dècim, home, les ganes, poques i menys, no? Tenia jo a fer això. En quin any? Això va ser 2002, quan vaig arribar. I vaig agafar com un any sabàtic, no? Tenia una mica d'estalvis guardat del meu temps allà, per pensar, ara què faig amb la meva vida? La meva germana, justament també, com que ell també estava en un .com, que tothom va petar, quasi al mateix moment, ella va tornar també. Va tornar ella un mes abans que jo. Vam arribar quasi junts a finals de 2002. I ella en aquell moment tenia un nòvio, no? I estava pensant ja en un temps casar-se i quedar-se allà en Califòrnia. Però com que jo tornava cap aquí i vaig dir a ella, bueno, per què no fem una mica d'aventura? Tornem cap a casa, passa tu un any, 2 anys allà, a Barcelona, i ja estàs a temps sempre de tornar cap a Califòrnia o on sigui amb el teu nòvio, no? Perquè aquest senyor, aquest noi, era americà, d'Ohio, no? I ell va dir, bueno, vinga, fem una aventura, no? I van venir els dos, amb els gats, o sigui, van venir tota la família. I, o sigui, ella estava aquí. I jo vaig fer un any sabàtic, ella sí que va tornar a treballar de seguida perquè tenia que treballar de lo seu i jo no tenia ganes. Que estaves instal·lat aquí a Barcelona? Sí, tenia un pis aquí que vaig comprar fa anys, no? Com clar, fent tanta pasta ja, volia invertir aquí a casa i vaig comprar en pessetes, imagina't si fa temps. No estava aquí ni l'euro encara. I bé, vaig fer un any sabàtic sense treballar i... I què vas fer aquest any? Saps què passa en la vida? Que quan tens diners, no tens temps. I quan tens temps, no tens diners. No? Això no em va passar a mi. Tu vas pensant, ara que estic treballant, tinc diners, quan tinc temps vaig a viatjar i fer això i fer allò. I què passa? Quan tens el temps i no treballes, estàs preocupat pels diners, que s'acabaran. Sí, sempre és igual. Però justament va passar igual. No sé què vaig fer cada dia. Jo feia... viatjava molt en aquell moment, no? Sí. Que estem aquí a Barcelona, vaig aprofitar de fer viatges aquí per Europa, per Espanya també, i poca cosa més, la veritat. Però ja tenies alguna cosa en ment d'això? Ni idea. Els viatges no eren ni gastronòmics, no era... ni idea. Bueno, sempre que vaig a un viatge, sigui que sigui, perquè sigui, vaig a menjar. O sigui que això ja forma part de mi com a persona, i les meves germanes som iguals en aquest sentit, com que ens agrada molt menjar, doncs si hem de fer un viatge a París, doncs abans de pensar en el Louvre i en el Tour Eiffel, estem mirant quin restaurant anar a menjar. I quan tenim tot reservat, després pensem, quin hotel i quin museu. Alrededor de esto, exacte, però comencem sempre amb...
I no fa falta que sigui un 3 estrelles, pot ser a un bar del barri que fan Sí, sí. el que sigui. Sí, bones referències o el que sigui. Exacte, no sempre s'ha de menjar bé un lloc així caríssim, no es pot menjar molt bé un lloc de cada dia. I tant. La qüestió és gaudir, no? Això és el que importa. I en aquesta època, la meva tieta, o sigui, la germana de la meva mare, va obrir un negoci, vale, a Blanes, de gelats. Vale. I pensa que ella no era de fer negocis nous, això va ser una aventura també per ella. Va sortir i va dir, vinga, tira endavant. I va fer tot això sense dir res a ningú. O sigui, un dia va trucar, anem a trobar aquí en Blanes. Un dia vam anar allà i estava ella vestit de mestressa treballant. I clar, els seus fills estaven com sorpresos, no? Ningú sabia això. Era una sorpresa. Era una sorpresa per tothom, no? I vam estar allà un cap de setmana i quan estàvem tornant cap a Barcelona vaig pensar, ostres, si ella ha fet això des de l'Ares i tenia aquí en el meu coco encara, per què no obrir un restaurant? Vaig pensar, bueno, com que jo ja sabia molt de negoci i de màrqueting, vaig pensar, bueno, no diré res a ningú, igual que va fer ella. Vaig anar pensant, faig un pla de negoci per mi, no? Fem números i pensant en el mercat i què podem fer aquí a Barcelona. I això va ser el foc que va començar, no? Tota aquesta aventura. Crear tot això. Exacte, perquè, clar, quan tenia alguna cosa fet ja anava més, fent més gran el pla de negoci. Vaig començar a mirar locals. Després vaig començar a parlar amb la meva germana i ma mare, no? De estic pensant de fer això. I què em van dir ella? Bueno, què van dir? Que jo era un boig. Sí, no? Que on vas tu que saps de restaurants? Ni ets cuiner, ni tens formació, ni estudis. Sí, perquè em comentaves abans que això, no? No havies fet ningú taller, no? No, que va, que jo de cuina sabia cuinar de casa, no? Com qualsevol persona que està en casa, no? Però també penso que... Mira, jo soc molt fan d'una filosofia japonesa que es diu Kaizen, no? I Kaizen simplement és mejora contínua, no? Que si vas fer alguna cosa ahir en 10 minuts, doncs avui amb 9,50. I passat 9,40. O si avui has après quatre paraules en japonès, doncs demà 6 més. El que sigui, no? Però millorar sempre, encara que sigui a poc, aquestes millores, no? Amb temps, pots arribar molt lluny, no? Molt bé. I això he aplicat en ma vida personal com professional, no? Però això què és? Com una filosofia... Sí, és una manera de pensar. No és ni una religió ni res. Vale, no, però no és ni tipus reiki, ni yoga, ni... No. Molt bé. No és una... Molt bé. Una manera de... I estic segur que estic no fent com fan allà, però jo he agafat el que jo volia, que jo penso que era bona idea d'aquest base, i així penso, no? De fer sempre algo millor sempre que van passant els dies, no? Perquè quan estàs igual sense canviar, pues, què fas aquí? Què fas cada dia, no? Hem de fer algo millor, no? I millor no vol dir sempre a massa, pot ser també un canvi de vida, i justament el que vaig fer en aquest moment és un canvi de vida totalment, perquè un negoci està en màrqueting i anar a treballar en negocis, bueno, vale, però això és treballar en un .com i anar a treballar en cuina. No, és que res a veure, sí, exacte. Sí. I penso que també en el meu cas, això va ser com apretar, no, reset, no, en mi vida professional, perquè estava jo molt cremat, no volia fer jo més, i això que no tenia res a veure amb el que feia jo abans. És com començar com un nen petit, no? Com un nen de 20 anys. Quan surts de l'escola, abans de treballar, doncs jo estava com un nen de 20 anys, no sabia res de res. I clar, cada dia vas aprenent i es fa jove un altre cop, no? I vaig passar superbé al principi aquí en la cuina. Sí, no? Però vas començar ja a buscar local i aquí a Barcelona, però perquè ja tenies clar que era Barcelona el que volies, bueno, sí, o no? Sí, com que Barcelona és casa meva. La meva àvia va marxar del poble als anys 70, no? O 60, i va venir aquí a viure als anys 50, aquí a Barcelona, i clar, tenia un tiet en Reus, tenia un tiet en Lloret, i coneixia, clar, Catalunya coneixia, no? Però casa és Barcelona. I a més, quan ma mare va divorciar i va tornar cap a casa, va agafar un pis també en Barcelona. O sigui, tenia que ser aquí. I, bueno, què vam fer al principi? Tenia el pla de negoci, no? Jo vaig agafar una mapa de Barcelona
amb 4 guies de restaurants i vaig començar a ficar en la mapa on estaven els millors restaurants de Barcelona. Vale? Bueno, Buscant un lloc ja era un estudi ja de... Clar, perquè clar, com que jo venia del món de negoci, el món de màrqueting i jo, clar, no era qüestió de que fem aquest local i demà obrim. No, realment vam pensar molt, no? Molt bé. I el que vam veure en aquesta mapa és que sí que havia restaurants a tot Barcelona, però havia una important concentració en el que és l'Eixample, no? I també vam mirar també en la mapa les línies d'autobús, les de metro, on havia pàrquings, on havia hotels de 5 estrelles, no? I amb aquesta mapa, quan havia un local al diari, perquè en aquella època mirava al diari encara, imagina't. Sí, clar. Pues anàvem mirant el mapa per veure si ens interessa o no aquell local. I en aquest moment la meva germana, bueno, jo vaig convèncer de deixar la seva feina també i venir amb mi a fer aquesta aventura. Ma mare igual, i quan vaig dir a la meva àvia i a la meva mare que volia obrir un restaurant, clar, la meva àvia em deia que tu no saps bé del cap. Perquè pensa, en el seu cap, ella va viure la Guerra Civil, va viure amb molta pobresa, molt mal temps a Espanya dels anys 60, 50, i clar, tenia un net instal·lat en un .com guanyant un paston. I ara bé. I ara vol obrir un restaurant i vol ser cuiner. Clar, en la seva època els cuiners eren el més vasto possible. Eren senyors que ningú es veia amb els focs de l'infern a la cuina. I pensava, no? I per ella va ser un xoc. Clar, ella, jo en aquell moment tampoc tenia idea d'anar per estrelles ni per alta gamma. Tampoc era idea, no? Al principi, com que jo estava cagat de por, perdó que digui així de clar. No, està clar. Sí, al final és una cosa nova, no? Tothom diu que el negoci més complicat a muntar és un restaurant. Tots tanquen en un any i... Sí, més inestable, no? Al final. Molt inestables. Sí. Tot jo estava molt preocupat, perquè clar, el que jo volia muntar era un negoci nou amb la meva germana, que vaig dir deixa la teva feina, amb el seu nòvio com soci, no? Amb ma mare, amb els diners que tenim tots, estalviats. Que tampoc som una família de molta pasta, com vaig dir abans, no? Venim de camp, no? Nosaltres de camps. I si vam pensar que hem d'invertir el temps, la passió, l'energia, els diners, això ha de funcionar. Però si no funciona, estem bons, no? Clar, al final sentia la responsabilitat, no? Diguéssim, de... Exacte. I per això vaig pensar i repensar. Ja jo soc de pensar per començar, no? Jo soc així de sèrie, no? De repensar mil cops, no paro. I per això la mapa i el pla de negoci i tot això. I vam començar a buscar locals per aquí a Barcelona i vam trobar un local que era una tenda de mobles, no? Molt petit, a l'Eixample. I bueno, vam veure, no sé, milers de locals, no? I tots tenien un pro i un contra, però aquest estava molt ben ubicat, un pàrquing davant, estava un carrer amb molt de trànsit, havia restaurants al voltant, hotels al voltant, era un lloc perfecte. Però què passa? En aquell moment, 2004, havia com un boom també aquí a Barcelona. Sí. I de locals havien pocs, els preus eren molt elevats de lloguer, i hi havia molta gent competint per agafar els locals. I aquest senyor tenia com 4 o 5 gent interessat en aquest local i tenim que competir entre nosaltres per al local. I què tenies que fer? Pujar el preu o com? Bueno, això és el més fàcil, no? Però jo no volia gastar més. Clar. Sí, jo volia gastar X. Jo ho tinc ja pensat. Jo ho tinc molt clar. I clar, què tinc que fer? Pues el que vaig sempre és pensar des del punt de vista dels senyors que volien llogar aquest local. Perquè el local era seu, vale? Era herència dels seus pares, i eren gent, tenia 60 anys o alguna cosa així, i volien jubilar i viure de lloguer. De la renta. Exacte, de la renta. Doncs li vaig presentar a ells una versió simplificada del pla de negoci, vale? I clar, van quedar de pedra, perquè entre les 6, un era un noi que volien muntar una sabateria, un no sé què, clar, ningú anava amb ell a presentar el pla de negoci, perquè Tot estudiar, clar, és que... Perquè també el que ells volen, si han de viure d'això com a renta durant 20-30 anys del contracte, el que ells volen és estar tranquils. Que ha de seguretat. Exacte. El que no volen que venim per un any,
un del el negoci i comença a buscar una altra persona. Està clar. I clar, amb aquest pla de negoci, clar, ells van sentir molt tranquils que això ja no són mal de cap, són bona gent i endavant, no? Molt bé. I vam aconseguir aquest local i jo tinc que dir que va ser com un any, no? Des del principi de la xispa de la idea fins que vam obrir. Un any. I en aquest any, cada cop que venia un mal de cap, un problema, una cosa que ens anava de freno, perquè clar, hi ha molts, entre permisos i tot, entre tot, no? Hi ha mil coses. Sempre, quasi tot sol, a vegades, ja venia la solució. I això a mi em sentia que anàvem per un bon camí, no? Que com que jo estava molt insegur i tenia un pes damunt que això ha de funcionar, o no, o sí, doncs ja sentia que, sí, anem per un bon camí. Això sí, que ja entraves, però les passem, no? Això és bo. I al principi, quan vaig començar el primer, amb la idea no era d'obrir un restaurant amb ganes de guanyar estrelles Michelin ni d'anar de ser alta gamma. El local era molt petit i jo estava molt preocupat amb el tema de la cuina. I la idea al principi era d'obrir un restaurant de bari, no? De fer, no sé, pastes i fer... De fer-ho bé, però que no amb expectatives de... Exacte. Molt bé. I quan vam realment començar a arribar a buscar un local, a pensar en el disseny, tot això és un estar amb la meva procés. germana, amb ma mare, no? de pensar de diners i d'inversió i d'això, vam pensar, bueno, si hem de fer tot aquest esforç, doncs fem el que ens agrada menjar nosaltres. I quan anem a menjar por ahí, perquè pensa que estàvem als Estats Units, en un lloc amb molta pasta, un lloc amb molta economia, amb restaurants de molt alta gamma, el més normal allà era sortir a menjar un menú de 2 hores i mitja o 3 hores i menjar molts plats. I la norma en Barcelona en aquell moment era primer, segon postre i pa casa. Vale? I vaig pensar, bueno, jo com màrqueting penso, aquí jo veig una... Té sortida, això. Això innovació, no? Com aquí sempre diem en Espanya, que tot que passa als Estats Units, d'aquí un any arriba a Espanya, no? Pues vaig pensar igual, no? Que això hi ha un boom de menú allà, ja vindrà cap aquí. I vam començar a treballar en la carta, no? En plats, jo sense estar a la cuina, només pensant què podem oferir, a quin preu, etc. No? Fer els candallos, tot això en casa, perquè encara no havia cap restaurant. I no hi havia local, no havia res. I al principi, la cuina que jo tenia pensat era una cuina més nacional, per dir alguna cosa. No tenia tant enfoque de cuina catalana, bàsicament no tenia a veure amb el que fem ara. No. Però això era al principi, perquè pensa que, clar, jo en aquest moment encara no he fet de cuiner, no he fet de chef, no? I estava començant com un nen petit. Sí. I vam dir, bueno, vinga, fem un menú de degustació, i com que estava molt preocupat que anàvem mica abans de la demanda, vam dir, bueno, comencem amb a la carta i a més oferim un menú. Però clar, quan vam començar a fer l'estudi de màrqueting de Barcelona, vam començar a menjar en els millors llocs que estaven en aquell moment. En aquell moment, no sé, Salagaig, per exemple. En llocs així, la Dama, estem parlant de fa temps, no? Sí. De Droma, llocs que ja no estan aquí a Barcelona. Però en aquell moment eren els top, a Via Veneto, els tops en Barcelona. I ningú feia un menú degustació, ningú, no? Clar, podries anar allà i demanar que facin un menú sobre la marxa de mitges racions, però com a oferta no estava. I avui en dia és al revés. Lo complicat és trobar la carta. Sí. Que tothom ja fa menú. O sigui, al final tenia raó, no? Que això sí que vendria, això era el futur, però en aquell moment no estava. Vam començar oferint els dos, a la carta i la degustació, però jo no sabia si això tindria sortida o no, i a poc ja sí que anava agafant pes, no? I quan vam decidir fer aquest canvi, doncs jo me sentia molt millor, perquè no estava preparat jo a fer pizzas i hamburgueses i pasta i... Sí, però falta, però no volia. I com vas fer aquesta part? Perquè quan comences de zero,
sí que tens la noció de cuinar, no? I tot això, però vas buscar algun tipus d'assessoria amb algun cuiner o no sé, o I vas... tant, i tant. Quan vam començar, quan vam obrir, vam agafar un equip, érem molt pocs, érem 3 en cuina. Érem 3. Jo, 2 cuiners i un piques, que ja està. I en sala també eren 4, o sigui, eren 4 i 4 i eren 8, no? I el primer cuiner, o cap de cuina, si vols dir, en aquell moment que vaig agafar, va ser un noi que acaba de sortir de l'escola, de Hoffman, i un molt bon cuiner. Un molt bon cuiner, a part un molt bon noi, bona gent, no? Un tros de pa, com diuen, com diuen. I clar, va ser un gran ajuda, no? En muntar el negoci, no? Clar. Perquè clar, jo sabia, com torno a dir, jo sabia cuinar per 5, però cuinar per 50 no té molt a veure, per no? això. I va ser un gran ajuda. Un aprenentatge constant, no? Exacte. I a partir d'aquí, pues, és aprendre cada dia d'ell, no? Tots que han passat a casa meva, tots els cuiners, encara que vingui a fer pràctiques, jo penso que puc aprendre de qualsevol persona, perquè potser han vist alguna cosa, o han llegit alguna cosa, o han estat en una centraliana i han vist alguna cosa, tothom pot ensenyar alguna cosa, no? I penso que quan penses que tu ja saps de tot, doncs ja pots tancar la porta, perquè això del principi del final, no? Pues jo penso que moriré encara amb molt que vull saber, i el típic dicho, no? Que quanto més coneix, més sé que poc sé, no? Sí, no, és que és així. I és molt cert, això, i aquí, a més, m'agrada molt que algú em digui alguna que no sabia, no? Bueno, sempre aprèn, no? Exacte, i tampoc com a persona no soc el típic cuiner o chef que tingui l'ego així de jo soy, no penso així. I a més m'agrada molt compartir la feina de crear, de fer coses diferents, de fer coses noves. Primer perquè penso que amb més caps, millor. Qualsevol idea, quan més caps estan pensant en alguna cosa, millor. Molt bé. I a part, això també dona moltes ganes als joves, a la gent jove, no? Jo ja soc un anciano, però quan vaig començar, la diferència entre jo d'anys i els cuiners era molt poc. Com que jo vaig creixent cada any i ells segueixen venint amb 22, entrant en cuina, doncs ja està més gran, no? I ara jo penso ja amb els joves, no? Però també com a cuiner, com a chef, com a empresari, també el que m'agrada molt, el que em dona molt de gust a mi, és ajudar a un noi jove que està entrant en aquest món de la cuina a fer més coses, no? I a aprendre i tenir passió per aquesta feina. Sí, al final és donar protagonisme també, no? La persona està integrada. Sí, a més la gent que vol i gent que no, i els que s'impliquen, pues, per mi tenen un valor més elevat que que venen aquí a passar X hores i anar cap a casa. Aquesta casa tampoc és un lloc per aquest tipus de pensament, no? Els que volen estar aquí a fer la feina i anar cap a casa i sense pensar res més, no es fer cap esforç i no és el lloc per a ells, no? Però els que realment estan implicats en aprendre, en el que vaig dir abans, no? De millora contínua, els que també viuen així en el seu cap són els que aquí tenen més èxit, no? Molt bé. Llavors, Jordi, durant aquesta etapa ja vas començar, i quan arriba el moment que tu ja veus que això ja funciona i va arribar la primera, no? La primera estrella també. Sí. Doncs això va ser algo que no oblidaré mai, no? La primera estrella, primer perquè va ser un xoc. No esperava, perquè recorda't, no era plan. Al principi no era plan, no era la idea no era d'anar a buscar una estrella, no? I com que jo no tenia estudis i no he estat mai en una cuina així de nivell, ni m'entrava en el cap que això era ni possible, no? I jo recordo al final del 2008, no? Cap allà a l'octubre, vam tenir una taula de 2 senyors, no? Que van arribar a l'última taula, va ser ells, van menjar molt a poc, i estaven en una conversa de la seu, no? Un senyor molt gran i un senyor més jove, i al final del servei, quan no quedava ningú menys ells a la sala, van demanar la compte, van pagar la compte, i al final després de pagar la compte, clar, jo estic a la cuina, estic netejant, fent el planning del dia següent, entra la meva germana i està com blanca. I diu, què passa? Diu, bueno, vaig anar a la taula 7, si no recordo malament, i aquest senyor diu que vol parlar amb tu. I m'ha donat això. I una targeta, ja ficava Michelin. I dic, vale. Vaig allà,
a parlar amb aquest senyor i ell diu que, bueno, que és un inspector de la guia, que fa anys que ens estan seguint. Fa anys. Fa un parell d'anys que nos estan siguiendo. I jo, clar, tot això era per mi una notícia, perquè clar, en aquell moment, com que no esperes, i no saps ni qui són, i com que la guia aquesta sí que ho fan molt bé, no són de res. No saps qui són, no, al final? Doncs jo no tenia ni idea. I vam parlar una miqueta i va marxar, no? Sense dir-me res. Però només et va dir això? No, va parlar una miqueta va parlar de què tal, com va el negoci, quins plans tenim per al futur, bàsicament això. I era com un polític, parlava molt sense dir res. Vale. Vale? Era sí, que al final te'n vas i dius, però si tampoc no... I quan vam marxar, clar, la meva germana, que ha dit que és aquest senyor, qui és, què està passant? Tenim una estrella, què va serà? No he dit nada d'estrelles, ni idea. Només ha dit que, bueno, que ens estava seguint i que hem de seguir el camí que hem fet fins ara, que anem per bon camí, i ja està. I vosaltres no havíeu parlat amb ningú de la guia ni res, això... No, això va ser al setembre o octubre de 2008. Clar, aquí en Espanya la guia surt a finals de novembre. Sí. Ara, sabem el que sé jo ara, en aquest moment aquest senyor ja sabia que ens donaven l'estrella. Però la guia es tanca a l'estiu. Ah, bé, no ho sabia, això. La guia es tanca a l'estiu. Perquè fan d'estiu a estiu, no? Entre els dies fan els estudis. Vale. Però hi tanquen la guia de cada any a l'estiu. A l'agost-setembre, no? Aquest senyor quan ha vingut ja sabia que ens donava. Ell ja sabia que sèiem el nou estrella de Barcelona. Però clar, a mi no em va dir res, no? Pues ja va marxar i va pensar, bueno, mañana otro día, mañana está aquí, comencem treballant i ja està. Una mica bueno, no sé què passarà. Potser d'aquí uns anys ja podem presumir de potser tenir una estrella, però no era plan. Bueno, però ja el detall, no? Era maco, no? Home, clar, i pensa que per ella i per mi va ser, joder, pues esto sí que... Hem fet una feina, pot ser que tira per endavant. I pensa que en aquell moment portàvem 4 anys oberts, un tercer mig, no? Vam obrir al maig 2004, i això va ser a finals 2008. I, bueno, des del principi, quan vam obrir, en maig 2004, la cosa va arrencar bastant bé des del principi, no? Pensa que Barcelona estava en pleno boom en aquell moment, i tothom que obria un restaurant ja estava ple quasi de seguida, no? Al desembre d'aquell any, o sigui, portàvem ja 8 mesos oberts, ens van nominar un dels 6 millors restaurants del país, nous, no? Això és el José Capel de Madrid Fusió, no? Del congrés tan famós ara, tan conegut. No van guanyar, però només el fet de ser un dels 6 millors nous del país, això va començar a crear un boom de periodistes, va anar a Madrid, la teva germana i tu... Sí, vam anar tots. I amb la gent del sector no coneixíeu a... No, ningú. I això que arribes i... No coneixia ningú, estava sentats. Hola, què tal? Soy Jordi, que no sabes? Clar, imagino que per la gent del sector, que porta molts anys, que una persona que, no? Que sí, tampoc és de... aquest qui és, no? Aquest canadenc, no? En aquell moment. Encara jo soc català, però que no ens coneixíem a la història, sentint l'accent i per molt que jo em dic Jordi, bueno, el canadenc, no? I què feu, sopeu allà i tal? No, bueno, el congrés era només al migdia. Vam anar a menjar a Sergi Arola, si no m'acordo malament, que vam menjar de puta mare. Però amb companys de la professió o no? No. Ah, vale. Jo no coneixia ningú, recorda't. No coneixia ningú. Portàvem 6 mesos oberts. Però això va crear com un boom de nom, no? I això, clar, per a un negoci petit, això és el millor que va passar, que doni mica de boom de curiositat de veure què estan fent allà, no? Bueno, doncs estem ara al final del 2008, aquest senyor ja se'n va, el dia següent tornem a treballar i va passant setmanes i anem treballant. I arriba el dia de la guia, de la gala, i la meva germana, avui serà el dia, no? Dic, boja, què dius tu? Ja saps tu que el que va dir aquest senyor, que hem de seguir
al camí en què estem i ja està. O sigui, estem en el camí, però jo no espero res. Això que estàvem al restaurant de nit, Estem escoltant... treballant, mig servei. I escoltant a veure què passava, no? No m'ho escoltava, perquè vale, clar, jo estava treballant. Perquè en aquell moment, si no estava en directe, no és com avui en dia. Sí. Estem parlant d'uns quants anys ara ja. Sí, ara ha canviat. I el telèfon sona cap allà a les 10:30 o 11 de la nit, vale? Hi ha un senyor que vol parlar amb mi. Jo, bueno, vale, vaig a parlar amb aquest senyor, i clar, hi havia molta soroll en aquella cuina. El local era molt petit, no hi havia un despatx, o sigui, no hi havia lloc que jo podia anar a parlar amb algú o així. Vaig anar al magatzem, que estava aquí a la cuina, aquí està el magatzem, amb porta oberta, o sigui, amb tota la soroll de la cuina, perquè estàvem en plen servei. I aquest senyor em diu, no, Jordi, no ens coneixem, però volia donar l'enhorabona. Diu, molt bé, per què? Diu, què és? Acabes de rebre la teva primera estrella, la Guia Michelin. I dic, ostres, clar, aquest senyor va dir qui era, jo no coneixia aquest senyor. No era la guia, era un senyor que estava a la gala. Era un invitat de la gala. I l'has conegut després o no? No. Tampoc, no? No. Clar, era un senyor conegut en l'àmbit del món de gastronomia, però no ens coneixíem en persona ni per telèfon. Es pot dir qui és o no? Jo no sé. Ja no. Vale. I clar, en aquell moment jo pensava que no era una broma, però que no era oficial, perquè la guia no m'ha trucat. No era una carta de la guia, clar, que no era un senyor que estava allà. Clar, ostres. Jo pensava que, bueno, vale, segurament és cert, però no volia, potser que no volia creure, saps? Més que res. I penjo el telèfon, vaig a la meva germana i diu, bueno, aquest senyor ens acaba de trucar i diu això. I diu, per què dius? Serà cert? Serà veritat? I diu, bueno, jo crec que sí, una broma molt mala si no és cert, però crec que sí. I clar, vam sortir de festa, aquella nit tot l'equip del restaurant, estàvem supercontents i el dia següent va caure estava a TV3, a BTV, els diaris, tota la premsa estava allà. Com és aquesta part? Que venen allà al restaurant, sí, venen entrevistes... Entrevistes i fan cua. Perquè, clar, tots tenen el programa del migdia al telediari i el van gravar al matí i quasi no podia treballar. I a part d'això, el telèfon no parava de sonar. Amb gent fent reserves per avui, demà passat, i vam canviar de potser una ocupació de 60% a 100%, així, un dia o l'altre, a 100%. En aquell moment, a Barcelona no hi havia cap restaurant amb 2 estrelles ni amb 3. Tots eren d'una estrella i hi havia uns 16 o 15, i ja està, en aquella època. I, bueno, va ser algo que... Clar, aquesta sensació deu ser, no? I a part, per mi, clar, això no li de ningú, no? Però per mi era un orgull professional important, perquè, torno a dir, jo des del principi estava sempre molt preocupat. Jo no soc d'aquest món, no he estudiat, soc com un fals cuiner, no? Que no és cert, òbviament, no? Però jo sentia així, i tampoc tinc aquest ego record, que soc molt callat, no estàvem jo als diaris, no estava jo al tele, ni a la ràdio, era un restaurant petitet a l'Eixample, no? I per mi, a sortir a la pàgina 1 del diari, i, joder, era com... Pues, no fem tan mal, Home, alguna cosa s'ha fet, no? Clar, és que aquesta part deu ser a nivell emocional, a nivell de... Sí. No sé, d'agafar confiança, no? Exacte, i a partir d'aquí, quan vam arribar la primera, és quan jo vaig dir, bueno, ara, això que agafem en sèrio. Jo ja agafava en sèrio, no abans, però això va ser quan vaig pensar que podem arribar encara més lluny, que jo tenia com més confiança en mi mateix, no? I a part de tenir ara una base econòmica més fort, no? Més forta, perquè tenia el ple cada dia, clar, això també soluciona molts de caps, molts problemes, no? Bueno, vas tenir que pujar personal, m'imagino, vas tenir que... Sí, vaig pujar personal, però no estic preocupat tant per el material, perquè clar, si tens un restaurant de nivell i el peix que està en el seu punt òptim el dia que arriba i el dia següent, clar, si no vens el peix en 2 dies, què fas amb el peix? Si vols tenir un nivell, ho tires a la basura, almenys de casa. No pot servir aquest peix, no? Però quan tens el restaurant ple cada dia, aquest problema ja no pots oblidar, perquè ve peix cada dia, perquè el vas a vendre tot cada dia. Segur. El peix, el marisc i amb tot, no? I
quan va arribar l'estrella, jo ja portava uns quants anys que jo ja tenia més clar el meu estil, no? Que al principi, com vaig dir abans, que no tenia molt clar el tipus de cuina que jo volia fer, no sabia molt, ni que era molt important, tenia una idea. Tot no. Però en aquell moment ja feia un parell d'anys que jo tenia bastant clar el que jo volia i per on volia anar jo. I vam seguir sent més i més fidels, si vols dir, per dir alguna cosa, amb aquesta idea, no? I fins que avui en dia jo ja tinc molt clar, no? Lo que jo soc, el que jo vull compartir amb els meus comensals, no? Com a restaurant, el que volem explicar al client, no? I crec que aquí normalment la feina és nostra, no? Per anar millorant o no. Que al final és un aprenentatge, no? Ara ja portes una temporada llarga. Sí, inclús, mira, quan jo miro fotos de plats que fèiem al principi, quasi em cau la cara de vergonya. Sí? Sí. I crec que això és bo. I espero que d'aquí 10 anys més passi igual. Per això què vol dir? Vol dir que estem sempre millorant, evolucionant, no? Que no estem estancats i fent el mateix cada dia, no? Vas canviar molt després de la primera estrella o vas continuar? Bueno, va ser Bueno, jo explico. Molta gent me pregunten quan vam guanyar la primera i la segona per quan? I ara que vam donar la segona, la tercera per quan? Espera que disfrute, no? Sí. I la resposta és que si muntes el negoci ja pensant en vull aconseguir una estrella, vas malament per començar, no? Però jo sempre dic, el pes que sentim per millorar o per anar avançant no és perquè volem tenir una estrella o dos o tres, o el que sigui, o que vam estar en el diari o estar a la tele, o el que sigui, no. És per propi orgull professional que tenim com cuiners, no? Tant jo com el meu equip, o estar en sala, igual. Jo crec, i complicat dir-ho i ser humil a la vegada, però aquí, des del principi d'aquest restaurant, fins amb el nom i tot, hem donat el pes igual al servei de sala com a la feina que fem en cuina. Jo soc el cuiner, no? Òbviament, jo estic enamorat en la meva feina com cuiner, no? En crear plats. Però recordo com que vaig començar enamorat en menjar i en beure en el món, que el client no ve aquí a menjar el plat i res més. El client ve aquí a gaudir d'una experiència, no? I la sala i el servei formen gran part d'aquesta experiència. Perquè si vas a menjar en un lloc i menges de fàbulo, però el servei és horrible, no tornes. I viceversa. Vas a un lloc i el servei és espectacular, però s'ha salat o avorrit, el que sigui, no tornes. O sigui, quan vam ficar el nom 5 sentits, la idea era que volem donar importància i cuidar tot, no només la boca, tot, no? Hasta la música, l'ambient, el local, el servei, tot importa. Si tot està cuidat, al dia següent, a l'àpat tu recordes que, ostres, ahir vam menjar molt bé, 5 sentits, no? Hem de tornar un dia. I això és el que a mi m'importa molt. I dona molta importància al que és el servei de sala. I a més, com que quan vam obrir, estava jo en cuina i la germana com cap de sala, clar, jo no tenia que preocupar per sala i ella no tenia que preocupar per cuina. Per què? Perquè som germans que tenim una relació molt proper, ella i jo, perquè hi ha molta diferència entre ella, portem 8 anys de diferència. Això, quan érem petits, m'he fet com un segon pare per ella, no? És que jo tenia molta mimo per ella. I jo tinc una confiança en ella de 200%, no 100, 200%. O sigui que jo estava segur. I ella, del principi també, ella va ficar o imponer, va dir en castellano, imponer el seu punt de vista de com ha de ser un servei d'un gran restaurant en sala. I aquesta manera de veure la sala visquim encara avui, o sigui que quan vam obrir, que va ser jo en cuina, la meva germana en sala i la nostra mare fent mica de tot, doncs això realment és l'alma del restaurant, no? Ha quedat, no? Ha quedat. I seguim avui pensant i funcionant, encara que la meva germana ja no hi és aquí al restaurant, ma mare sí, però ell no treballa aquí, segueix avui en dia, no? O sigui, realment, el que és l'essència de 5 sentits es va crear al principi i seguim avui en dia, encara que hem afilat molt el que volem fer, seguim igual avui que com abans. Que bé. Sí, al final s'ha de buscar l'equilibri, no? Al començar l'ho notes segur. És així. Exacte. Sí.
I Jordi, i guanyes la primera. Quan et planteges de fer el canvi de local i tot No, això? pues no va ser idea al principi. Vam dir, bueno, hem aconseguit la primera a gaudir d'ella i vam estar, bueno, 10 anys, no? Amb una estrella. Treballant molt i seguint millorant i clar, com que seguim amb aquesta millora, no? En cuina, en sala, en servei, per al client, vam fer una reforma integral del local als 4 anys que vam estar allà, perquè clar, amb el temps, què va passar? Que la cuina, el nivell de cuina seguia pujant, no? El servei de sala seguia millorant cada dia. Però el local era com vam obrir. I va arribar un punt que xocava, que ens va a la porta i vas a gaudir l'experiència que el local no acompanyava, no? al client. I això per mi va ser una cosa més i més problemàtic cada any que vam estar allà. A part que ens faltava molt espai, perquè no per fer més taules, perquè vam obrir amb quasi 18 taules en una sala de 80 metres. Un local 150, però entrada, banys, cuina, magatzem... Bueno, la idea era de fer alguna cosa, no? Ben fet, però no amb aquest nivell. No? I quan vam començar a pujar el nivell i pujar el preu també, abans d'estar inclòs, què vam fer? Vam començar a treure taules, perquè no pots tenir un servei de luxe menjant tu aquí i el client al costat. Està clar, no? Jo no estem a París, estem a Barcelona i hem de cuidar el client, no? I tant. Però ens faltava espai, perquè jo volia fer més coses en sala, necessitava més maquinària en cuina, més espai per més cuiners en cuina, per fer més coses, més. Al local no donava espai. Vam fer una reforma pensant, bueno, fem una reforma important, vam fer quasi tot al local, no? Però encara així amb la reforma ens faltava espai, ens faltava de tot. I va ser quan portàvem ja 6 anys per la primera que vaig dir, no, aquest local ja està. Ha donat tot que ha pogut, però no podem seguir creixent aquí, millorant en tots els àmbits en aquest local. I vam començar a buscar... Bueno, vaig començar a parlar amb la meva germana i ma mare de dir, bueno, estic pensant que aquí ja no. Se no ha hecho pequeño. I un altre cop aquest noi se'n va d'olla, no? Però sí, i al final doncs vam ficar pausa perquè va arribar la bombolla va petar aquí a Espanya, no, de l'economia, sí. Va petar, vam ficar pausa durant un parell d'anys, però cap allà el 2014, 2015 vam decidir, bueno, no, això ja està. Ja està. Vam començar a buscar locals. El mateix procés vas fer? No vam fer mapa. Com que jo ja portava ja 15 anys o 12 anys ja visquint aquí, jo coneixia molt bé els barris i tot això. Sí que hi havia com uns requisits, no? Pàrquing a prop, en l'Eixample, no vull marxar de l'Eixample, no? Un local d'una mida més gran, òbviament, no? I vam passar un any sense buscar locals. Un altre cop en mig boom, que havia impossible, i hi ha milers de restaurants aquí a Barcelona, sí. Milers. I tothom volia obrir un nou local, tothom. I tothom buscava el mateix, no? Un local amb sortida de fums, d'una mida X, no? I un altre cop competint a buscar locals. I aquest local, precisament, va ser un dels primers que vam veure online, i la foto era bastant lletja, perquè aquest local, encara que no sembli, va ser un bazar xino, sí. Com li vam agafar, abandonat, no? I la foto ja a mi donava por, no vull anar, però era, clar, la mida perfecta, el preu era correcte, tot bé, no? Estava ubicat davant d'un pàrquing, a Intensa, crea molt de moviment, aquí passa a Espanya, bueno. I el dia que teníem previst venir aquí a veure el local amb l'Urzer i jo, la meva mare i jo, era l'últim local del dia i jo estava cansat. I vaig dir com que el local semblava que no valia per res. Vam trucar per anul·lar la visita. Vam passar 3 mesos més, no trobàvem res, vam tornar a veure el local un altre cop online, vam dir, bueno, tornem a venir aquí al local. Vam tornar a venir al local, i bueno, vaig pensar, bueno,
És possible. Té aquí. possibilitats. No és exactament el que jo volia. El que es donava més... perquè era una mica més lluny del centre de Barcelona. Clar, estàvem molts anys quasi al centre, no? A 2 passos del centre. I era una mica més cap als afores. Però el que a mi em dona més confiança d'estar aquí una mica més als afores és que tinc aquí com veïns tot el grup del Bari. O sigui, el grup de l'Hort Adrià està aquí. Tenim Enigma, Tickets, Pacta, estan aquí al costat, no? Està aquí d'un carrer, està aquí Enigma. I vaig pensar, bueno, si ells estan aquí com veïns, doncs potser el client no el trobarà tan lluny del centre, no? I tant. I vaig venir amb l'arquitecte a veure el local i jo estava preocupat què diria aquest senyor, perquè diria que això no... No pot ser. No pot ser, perquè estava de color groga als parets, amb humitats, tot caigut, sense cap paret, no? Però no, va dir que no, que estan molt ben com... Els parets estan molt ben ubicats, aquí els pilars estan ben ubicats, per poder fer la distribució que jo volia, no? Com el cuina que jo volia, el tamany, la mida que jo volia, volíem un privat. Tot que no teníem en el local antic una entrada, correcte, perquè ja al local antic obres la porta i caus dins de la sala, de seguida, no? Perquè era molt petit. Una entrada, espai per cuina, espai per sala, un privat, una taula del xef, perquè el client pugui estar a prop de la cuina, no? A un celler gran, despatxos, tot que jo volia ja estava aquí, no? Havia espai per fer tot. I vam tirar per endavant i aquí estem. I va ser una obra faraònica, perquè penso que vam fer 5 mesos de disseny sense tocar res. Només amb papers i maquetes i 5 mesos. Doncs vam començar i va ser 5 o 6 mesos més d'obres, no? Tot això mentre jo tenia un restaurant amb una estrella funcionant. Clar, tu tenies que estar allà... Que estar allà, i estar aquí, i estar allà, i estar aquí cada dia. I com recorda aquesta època... Mal. Sí, no? Estressant. Soc molt sincer, jo vaig tenir pèl com tu, o sigui, tinc el cap de cabell. No, però bueno, va ser un any molt complicat, no? Va ser un any molt dur. I es va tardar l'obra, com sempre, no? Més que esperava. I això, en el nostre cas, va causar un problema molt gran. Perquè, com que vaig dir abans, la guia Michelin tanca cada estiu la guia de l'any següent. Quan hi ha un canvi de cuiner, de xef, o un canvi de local, la guia fica en pausa l'estrella que tens, encara que faci 20 anys que tens, fins que puguin venir i validar de nou el nou cuiner o el nou local. O sigui que si fas un canvi tens que fer durant aquesta... Tenen que venir ells. Clar, ho tens que fer aquesta època, perquè si no... I què passa? Que un senyor de la guia em truca, un inspector, al principi de setembre, per dir-me, estem tancant la guia d'aquest any. I vaig avisar fa un mes que estàvem canviant el local, no? Perquè puguin ficar una nova adreça i tot a la guia. I com que jo estava una mica preocupat ja amb aquest tema, vaig comentar, no canviem carta, no canviem menú, no canviem carta de vins, no canviem personal, no canvia res, menys el local. Aixequem d'aquí i anem cap allà. I quan anem cap allà, tot serà per millor. Un local més gran, amb més espai, etc. Doncs ahir m'espon i em diu, bueno, enhorabona pel canvi local, estem molt contents per vosaltres, però... clar, la guia funciona així, que els canvis importants, com un canvi de cuiner, un canvi de local, ens tenim que anar als inspectors, un o dos o X cops, a validar de nou que tot segueix com abans o millor. Que l'estrella que hem donat per aquest local segueix en marxa. I diu, quan obriu? Jo dic, bueno, en principi tenim previst obrir a l'octubre. I diu, mira, la guia tanca. La guia tanca ja. Em diu que si podeu obrir d'aquí, com molt, 2 setmanes, ens movem aquí per enviar algú, clar, anònim, no sabràs tu qui és ni quan, enviar algú a veure el nou local. Vaig dir, no, és impossible. És impossible en 2 setmanes obrir. Ja era impossible el dia 1 d'octubre. Ja no tenies clar. Encara més impossible a mitjans de setembre.
I em diu, doncs Jordi, em sap molt de greu, però si no poden venir, doncs estareu fora de guia fins Durant l'any un que any. ve. I diu, no em fotis, què dius? I diu, portem 10 anys en la guia. I acaba de dir que no canviarà res. Ni cuiners, ni plantilla, ni carta, ni menú, ni nada. Però amb això ells... Però no, perquè el que no volen fer és jugar amb... Perquè són molt serios, no? Sí, sí. Ara, mirant enrere, jo penso que xapó olé ells, no? Per mantenir els seus, el seu nivell i el seu criteri, Clar, no? no. Per aquell moment m'estava fotent una hòstia que flipes, no? Perquè pensa que en el meu cas, com tots els que tenim una estrella, o dos o tres aquí en Espanya, una gran part de clientela són gent de fora, gent que van de viatge a una ciutat i vol menjar bé. I si tens, no sé, 60% dels clients de fora i venen per l'estrella o venen per la guia i surts la guia, vaig pensar, joder, en damunt que estic canviant de local. I l'altra cosa que vull recordar a tothom, que no som un hotel, no som un grup de negocis, som una família com la teva, Sí. normal i corrent, que venim de camp, torno a dir, no? Que no tenim pasta sortint dels forats. Vam agafar un préstec enorme, un leasing immens, per poder muntar això, no? Sí, que un moviment així et pot afrontar molt, no? De tenir l'estrella, no? I si recordes, quan vaig comentar que quan dona la primera, que al mateix dia que es va donar l'estrella, jo tenia el restaurant ple els pròxims 4 setmanes. Al mateix dia. I després la incertesa de què passarà, no? Què passarà? A part del canvi d'ubicació, a part d'estar més fora del centre, a part de tot això, ara sense l'estrella, com ho fem? Tu no comptaves amb això? O Jo no comptava. Jo tenia, com que soc de pensar i repensar, tenia aquí en el meu cap que podia passar, però pensava que no, que ja ens coneixem des de fa molts anys en la guia, han vingut no sé quants inspectors amb els anys, ja ens coneixem la casa, no? De quan sí que parlem amb inspectors. Normalment quan venen no marxen i no saps qui són, ni que han dinat, ni res. Però de quan en quan, un cop a l'any, quan ja estàs en la guia, a vegades queden al final per parlar amb mi, per preguntar què tenim de novetats, el preu quin és, el menú de vins, la carta de vins, heu canviat, per anar afegint coses a la guia, no? Per parlar de què està passant. O sigui, sí que parlem. Mai diuen coses com si la segona en un any o has de fer això o fer això. D'això no parlem mai. És només com va el negoci, no? I, o sigui, jo tenia la duda, però pensava que, bueno, l'esperança, no? que no passaria. Però sí, vam passar un any fora de guia. I justament l'any que vam canviar de local, no? Va ser un flaca, 2019. Clar, com ho expliques, això, no? Al final... I què passa? Que surt la guia i en el llistat fica i perd l'estrella, bla, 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 bla. No diuen que estan... No que no surt, sinó que l'has perdut. Per l'estrella. I què passa? Tens clients trucant, em sap greu, Jordi, que tens l'estrella, i justament quan es canvia de local ja has d'explicar. No és que hem perdut una estrella, sinó està com en els núvols, fins que poden tornar a venir. I va ser un any complicat, sincerament. Sí? Va ser un any molt complicat. Però a nivell de client ho vas notar també? Clients han baixat, sincerament, ha baixat. No? A cada any que ve, l'any abans. Clar, al final, igual que... Tenim aquí el tècnic. Clar, igual que quan guanyes, no? Puja. Sí, exacte. Igual que quan guanyes puja, quan perds o no tens una estrella, pues notes. I els clients que no ens coneixien, que venen de fora, si no estàs en la guia, no saps qui són. I a part d'això, si el preu que han mantingut durant molts anys no ha canviat, si tens una estrella, el preu és correcte. Però si és un restaurant sense estrella, és un preu molt elevat. La gent pensa, on van aquests? Amb aquest preu tan elevat, sense estrella. Vas tenir que modificar el preu? Al final no vam modificar, perquè clar, el preu jo crec que és molt correcte, el preu que tenim, no? I no era a part amb el local nou, amb els gastos que teníem, amb més plantilla, amb el banc aquí cada mes, no era el moment de baixar el preu. No, i que tenies clar que al final era una pausa, no? I era qüestió d'aguantar un any. I que, clar, molt bé. Perquè clar, jo estava segur que quan tornen els inspectors durant l'any,
ja veurem que Està aquí fem correcte. igual o millor que abans. I, Molt bé. clar, s'ha de tornar. I justament, clar, al final del 2019 vam anar a Sevilla, ja vam tornar a donar la... A Sevilla era? Era en Sevilla. I et presentes allà i com... Sí, això era abans de Covid. Clar, ostres. Això era novembre de 2019. I no saben ni a la vista què passaria l'any següent, no? Que bé, que va Doncs passar. vam passar tot el 2019 amb aquesta pel·lissa de sense l'estrella i vam passar el 2020 amb la pel·lissa de Covid. Vam passar 2 anys complicats econòmicament. Però bueno, aquí com que jo soc molt... clar, jo tenia els moments l'any passat De bajón. de bajón pensant que a veure què passarà, però jo, igual que ma mare, en els meus tals som, diguem, són bastant positius, que la got sempre està mig ple, no mig buit, no? I jo pensava que, bueno, això passarà, i passarà. I tant. I ara que estem ja, diguem, al principi del final de lo pitjor, i estem més positiu que mai, no? Però sí, o sigui que van estar fora d'aquí ja un any, però encara així van fer molta feina amb gent per donar veu que vam canviar de local, amb tot que això suponia, Va ser un no? treball més d'això, no? Vam ser, bueno, estem fora d'aquí, vale, això no ho podem controlar, no podem fer res, però com a mínim el que hem de fer és parlar amb els diaris del país, no? Per explicar el canvi que hem fet, no? I vam sortir en molts llocs, no? Molt bé. En La Vanguardia, en el Periódico, tots, no? Vam sortir com al nou local de 5 sentits, no? Però clar, des del punt de vista d'ells, de mèdia, no? Que ells volen parlar quan hi ha alguna nou interessant per parlar, no? Doncs en aquest cas va ser el canvi Home, i tant. de local. I aprofites per explicar que, no? Bueno, amb alguns sí, però tampoc no volíem fer molta veu que amb el això tema de no, l'estrella, no? com que jo sabia que ja tornaria i... Ja està. Però va ser com una pega, no? Home. En la història de tants anys seguits, estrella, cada any igual, i un any, bueno, vam ser fora, i ara tornem a estar dins d'aquí ja. Molt bé. Bueno, i aquest any passat doncs va ser ja la... I l'any passat ja la segona, també molt inesperada. Clar, això... Perquè, clar, torno a dir que la feina que fem aquí i els millors que fem, des del principi, fem per nosaltres i pel client, no? No fem pensant, bueno, hem de fer això, i guanyem una segona. Nosaltres fem això, i guanyem una tercera. No funciona així, no som així. El que realment volem fer és seguir millorant sempre. Jo, quan tot tinc controlat i sota control, en lloc d'estar més tranquil, em fico més inquiet, més nerviós, no? Però penso, bueno, per això ja portem un mes i tot igual, i no, hem de fer alguna cosa diferent, alguna cosa interessant, i això és el que et fa un local més dinàmic, més interessant per al client, perquè si el client no som un restaurant de cada setmana, però tampoc som un de cada mes, però de cada any, sí, i per què no? O cada 6 mesos, no? I tant. Però si cada cop hi venen un client, si és tot igual, bueno, ja comencen a avorrir, perquè, torno a dir, hi ha milers de restaurants de Barcelona i centenars de molt bons, amb molt de nivell gastronòmic, no? I tant. Amb estrella i sense estrella, moltíssims. Moltíssims. I si volen també estar en el grup de restaurants que la gent vol repetir, doncs hem de donar alguna raó per repetir. Dinàmic, Exacte. I per això jo vull sempre anar millorant i canviant. O sigui, els millors que fem, d'una ara a la segona, és per nosaltres. I si ens cau una segona com a efecte d'això, òbviament, encantats de la vida, super orgullosos, super contents, perquè estem parlant dels Oscars, no? Del món de hostaleria. Sí, sí. També, l'any passat també ens van donar la segon sol en la guia Repsol. També un gran orgull per nosaltres, no? Tampoc esperàvem. I tots aquests reconeixements donen ales, no? Donen gas a la plantilla, a mi personalment, als clients. Seguretat molt bèstia. I també pel negoci també està molt bé. Com va ser aquesta segona? Com ho vas viure? Perquè Bueno, també ha sigut atípica. Sí, molt típica. Durant l'any passat, el 2020, vam tenir... Bueno, sospechem que vam tenir una inspecció al gener, una segona al febrer, i això abans del tancament, abans de Covid, no té cop, no? Quan aquí estàvem en pleno apogeo. Sí, exacte, perquè, clar, vam guanyar la primera just abans, al novembre, i estàvem aquí en marxa, força marxa. Estàvem aquí amb l'equip a tope, en cuina i en sala. I, bueno, vam tenir el tancament al març, i quan vam obrir al juny, doncs, quasi de seguida,
Al juliol vam tenir una altra visita, i aquest cas sí que es va al final de l'àpat explicar que era de la guia, Ah, sí? aquest senyor. Però clar, després de pagar i tot, no? O sigui, vam tenir una inspecció segur i sospeixem 3 l'any passat, no? En un any normal, que vinguin 3 cops la guia, és causa de pensar o això va molt bé o em va molt dolent. Perquè pot ser que no estan segurs si mereixeu estar al nivell que teniu o pot ser que mereixeu un canvi. Però només vol dir un canvi, no? I vam pensar, bueno, quan com estaven tothom en pleno tancament i Covid, jo, en el meu cos, pensava aquest any no farà una estrella nou a ningú. Impossible. Que no hi havia cap canvi aquest any. Clar, és que era un canvi. Jo no esperava cap canvi, no? I vaig pensar, bueno, potser més endavant, quan la cosa ja estem tothom més oberts i fem un horari normal i corrent, potser aquí, endavant, no? I aquest any la gala, clar, no hem pogut fer una gala presencial, no? Ha sigut tot online, virtual, no? Doncs el dia abans, això va ser un dilluns, la guia va sortir un dilluns aquest any, el dia abans, diumenge, que estàvem treballant, perquè ara estem fent un horari atípic, no? Ara obrim els diumenges, que en 18 anys mai hem obert els diumenges. Ara obriu. Ara de moment estem obrint els diumenges. Estava jo acabant el servei, pel telèfon, és el jefe d'inspectors de la guia, que va parlar amb mi. Què tal? Bona tarda. I com és aquesta trucada, no? I em diu, bueno, saps que demà tenim la gala d'aquest any? Estem trucant a alguns restaurants perquè si puguin estar presents per assistir i compartir la gala. I si jo volia participar. Que, bueno, sí, vale, cap problema. I la manera que em van parlar, jo l'agafava així, tal qual, com que era uns quants estarem online i potser que quan tocava parlar de Barcelona sortiria jo, no sé. Més a nivell de protocol, no? Sí, Més exacte. I va dir, bueno, demà s'està amb l'ordenador, davant de l'ordenador, a tal hora. Vale. Clar, jo en aquell moment no sabia res, diumenge, vaig trucar a la meva germana, que ara viu a Califòrnia. Estaves sol tu amb l'ordinador No, allà? bueno, quan m'he trucat, no, el diumenge. No, però vull dir, quan em vaig I el dia següent, com que jo no esperava res, estava jo sol, davant de l'ordenador, i en el vídeo es veu que ja van donar a 3 restaurants a la segona aquest any. Els altres estaven com tot l'equip allà, jo solet al despatx, jo com el tonto, no, a vegades no tonto no, però pensava que, aviam, jo, per què no m'he rebut aquesta notícia, no? Clar. Però va ser el moment que ens van dir que estàvem en el grup del segon, i clar, òbviament, jo, durant tot el dia, jo pensant, serà l'any? Serà, potser, serà possible? I sí, i, bueno, clar, és complicat explicar com sents en aquest moment. Jo sentia molt orgull per mi, però més que per mi, pels meus, no? Per la segona família que jo tinc aquí, perquè durant temps jo estic amb tothom matxacant, hem de fer millor, hem de canviar això, hem de canviar allò, què fem ara, com fem el client més content, i això és feina, no? I és dura, perquè és molt fàcil anar cada dia i fer igual que el dia abans. Sense estrès, sense el punt aquest del xef apretant damunt per anar millorant. Aquesta pressió, no? I aquesta pressió que jo dono a ells, i ells també ho senten perquè són així, al final ha tingut fruit, no? Sí, el resultat. El reconeixement que tothom fa molt content. I a més, com que en aquest any no ha hagut cap 3 estrelles i només 3 de 2, es va enfocar molta foco, no, a Barcelona i a nosaltres, que no som un restaurant mediàtic. Durant els 18 anys que estem oberts, mai hem sigut un restaurant que la gent parlava cada dia. Jo no soc d'anar a conferències i fer xarles, ni estar a la tele, ni a ràdio. Jo m'he molt estar a la meva cuina, treballant, cuinant. I molta gent diuen, per què no surts més? Per què no fas més d'això, més d'allò? I per què? Perquè no... Perquè no em surt. Teu caràcter, no? Sí, no, jo sempre he pensat que si fas la feina ben feta, la feina parlarà per tu. Que no tinc que parlar jo. Que la feina que fem aquí, el meu equip, la meva plantilla, la feina de 5 sentits parlarà. I jo sé que avui en dia
Hi ha molts cuiners, molts chefs que són ja els rockstars, no, de la mèdia, no? Però jo vull que Cinc Sentits sigui el que parla, perquè és feina d'equip, no? I molta gent no ho diuen, però aquí realment demostrem això, perquè jo no surto als diaris ni a la revista. Si algú em truca perquè feu una entrevista, encantat de la vida, òbviament, no? I tant. Però quan estem aquí parlant, jo vull donar llum i donar vida al que fem aquí com grup, no? Com un equip, no? Que això és feina d'equip. La seva feina no és meva. És part de molta gent que alguns estan aquí, alguns ja no estan aquí, però han fet la seva feina quan estaven aquí. Per arribar aquí on estem ara, no? I ara on arribarem encara. Que bé. I tens alguna coseta pensada? Esteu amb un projecte? Sé que ara és difícil, però no sé si teniu alguna cosa... Bueno, quan vam fer el canvi de local, ara que tinc més espai, hem pensat d'oferir una com segona marca d'algo més senzill, més econòmic, més ràpid, perquè clar, pensa que com que no tinc a la carta, opció a la carta, només tenim el menú, això obliga el client a estar aquí sentat durant 2-3 hores. Però a vegades no tens 2 hores, a migdia, un dimecres, anar a menjar així. I tant. Doncs la idea d'obrir alguna cosa més senzill, més ràpid, no? I vam fer, no un pla de negoci tan elaborat, però vam fer un menú, vam pensar en els plats, vam pensar en una marca, i vam crear una segona marca que es diu Sentit Comú, que és al revés de Cinc Sentits, CS Cinc Sentits, Sentit Comú és al revés, no? I la idea era d'obrir com en un privat que tenim aquí, en un espai que tenim aquí, un segon restaurant, que pot ser que obrirà els dies que s'ha tancat Cinc Sentits, o inclús al migdia també, que aquí al migdia tenim menys feina, normalment, i oferir algo més light, no? Més ràpid i més econòmic. I quan estàvem ja encaminant aquesta idea, van tancar, va arribar el Covid i amb tota aquesta feina, no? I el que vam fer és vam llançar, vam començar amb aquesta segona marca, a l'estiu, com a marca de menjar per importar, el delivery, el takeaway, no? Com diuen aquí. I vam oferir durant tot, de juny fins al gener d'aquest any aquesta segona marca, i ara hem parat. I de moment està en pausa. Però teniu el projecte aquest pensat. Però tenim, realment el que podem fer és quan podem obrir com un restaurant un altre cop, bé, perquè clar, serà més un restaurant que no podem tenir com aquí en Cinc Sentits. Tenim molt espai de taula a taula, però ja serà més a prop. Més de barri, més de... Més de barri, sí, exacte. I per fer això hem de tornar a poder tenir un servei més com abans. O sigui, espero ja l'any que ve poder tirar endavant amb aquest projecte. Que bé. Pues Jordi, jo crec que hem fet una repassada bona. Sí, no? I ha sigut un plaer, la veritat. Gràcies pel teu temps i salut. Gràcies per venir i apuntar sobre nosaltres. Gràcies.